Més coses. La plataforma antiautopistes denuncia un presumpte ús d'escòries tòxiques procedents de la incineradora de Son Reus per fer el desdoblament de la carretera Campos-Llucmajor. Si bé la utilització d'aquests materials és legal i està recollit en el Pla de Residus de Mallorca i en la nova llei de residus, el seu ús s'ha de fer sota control exhaustiu. Els activistes demanen a Medi Ambient que investigui l'abocament de centenars de tones sense impermeabilització de la terra. Uns fets que no estan previts ni en l'estudi d'impacte ambiental ni el de seguretat i salut. El Consell de Mallorca assegura que fa servir materials homologats. No figura l'utilització de les escòries. Per tant, demanant de manera molt clara i molt contundent que la Conselleria de Medi Ambient miri aquesta merda que està aquí, que a més és contaminant, que l'analisi, que és la seva feina, perquè està per normativa, i també la pròpia llei de residus, que fa molt poc que ha estat aprovada, així ho diu, que ha de mirar la composició d'aquestes escòries.